Cada vegada hi ha més persones a Ontinyent que decidissin afegir un gos a la seva família. En els últims dies i en relació amb una campanya de l'Ajuntament d'Ontinyent, el debat ha sorgit a les xarxes al voltant de la responsabilitat dels propietaris d'aquestes mascotes. És per això que Ontinyent en Viu avui vol parlar d'aquesta campanya i de la convivència entre persones i gossos. En les últimes setmanes han anat apareixent una sèrie de cartells als escocells dels arbres urbans d'alguns punts de la ciutat. Es tracta d'una campanya de conscienciació de l'Ajuntament d'Ontinyent i la Diputació, que insta als propietaris dels gossos a fer orinar en les andrones a les seues mascotes i no en els arbres. Una campanya que, per una banda, ha sigut ben rebuda. Pensa que és una idea ideal, no pas arbres, sinó pas cantoners de les cases també. Vaig veure els cartells que estaven posats en el que eren els arbres i era una manera d'advertir a la gent pues, que sí que és de veres que els excrements i l'orí afecta als arbres en aquest cas. No? Però per altra, no tant. La gran part dels cartells ja han desaparegut i les xarxes s'han omplit de comentaris contraris a la mesura. No es pot negar que hi ha un problema d'higiene als carrers i que, malauradament, és més que habitual trobar restes d'orins i excrements en les voreres de la ciutat. Perquè hi ha que veure que dona asco moltíssimes voltes els carrers per culpa dels gossos. Vas caminant per ahí i tens que estar mirant el pis a tota hora perquè, aunque n'hi ha propietari responsable, n'hi ha altres que allí hi ha un animalet fa les necessitats, allà es queden i no pensen en el resta de gent que va caminant per ahí. Però el que també és veritat és que són molts els propietaris de gossos que actuen amb responsabilitat. Botelleta de l'aigua, sí, sí. I procure que pixe pues, baix de la sereta perquè no estiga damunt de, o davant d'una tenda o algo. També procure que el gosset l'estire perquè no faci això. Les bolsites, sempre, sí. A Ontinyent hi ha diversos pipicant, però solen estar a l'extraradi. No sempre hi ha separació per a gossos grans i gossos menuts. Per això, els propietaris demanen no només més zones per a gossos, sinó també millors condicions en les actuals. Porque hay muchos perros y aparte de que tampoco está bien cuidado y como vienen también perros grandes que son de raza potencialmente peligrosa, entonces no se llevan bien con los pequeños y también es un poco peligroso para todos. Y papeleres, que a veces vaig en la bolseta de la caqueta y estoy buscando una papelera para tirar la bolseta, sí. Si continua la tendència, el nombre de gossos anirà creixent a Ontinyent en els pròxims anys. Per això és crucial buscar solucions. Però al final tot es pot resumir en dues qüestions, respecte i educació.